Estimades, benvingudes i benvinguts a un nou episodi de Varietés a les Cantonades, el podcast on anem viatjant pels racons i raconets de les Terres de l'Ebre per a conèixer i donar veu a les seues artistes i creatives. Avui ens trobem a un poble on la mar marca el ritme de vida, on la sal, les roques i la pesca formen part de la seva identitat. Estem a l'Ametlla de Mar, on anem a conèixer la nostra artista d'avui. Nascuda a Barcelona, de molt menudeta, se va enamorar del Delta i l'ha convertit en la seva llar ja fa més de 20 anys. Qui serà? Qui serà? A veure, truquem. Col·lectiu, passeu-me info de l'Ali Canosa. Hola, Mar. Ah, info de l'Ali, sí, claro. L'Ali Canosa és artista visual, escenògrafa, va estudiar Filosofia i Lletres a la UB i Escultura a la Llotja. Treballa entre l'objecte, l'espai i l'escena. L'objecte per a ella és la història. També treballa en teatre, dansa, circ, cinema i en artistes com Sol Picó, Marcelí Antúnez, Fernando Trueba o Antoni Miralda. En això crec que ja fas, no? Dóna-li record de part nostra. Gràcies, equip. Ara sí, anem cap allà. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Sí, sé el que esteu pensant. Mar, no has dit que estàvem a l'Ametlla de Mar? Pues sí, manes, però és que a l'Ametlla de Mar també hi ha muntanya. Diu que per aquí se va a casa l'Ali. Anem per aquí, mira, una barraca. És la barraca de Plácido. Això no és casa l'Ali, Anem cap allà, anem cap allà. Vinga, ara sí, Ja hem arribat. Avui anem a conèixer a l'Ali Canosa! L'Ali! Ali, Davant. passo, Sí. Què tal? Bé. Com estem? T'he pillat Molt bé. aquí buscant. Sabia que venies i llavors t'estava buscant un llibre, que no és aquest, però aquest també. Ja t'han xivat alguna cosa, ja t'han xivat alguna bueno, perquè sé que ets ballarina. Algo I aquest soc, és algo soc. Bueno, Dansa València 2001, que surt la escenografia de Bésame el cactus de la Sol Picó. Coneixerem gent aquí? Després estava buscant un que són 10 anys de dansa a Catalunya, em sembla que es titula. Hi havia un fotògraf que es deia José Aznar, com l'Aznar, Ui. de dansa, era un fotògraf de dansa. I li van publicar un llibre, però no el trobo. Bueno, Sortirà. lo sortirà. Escolta, abans de que mos sentes, se m'hi xerrés, se m'expliques moltes coses, te vaig a fer les preguntes del principi, que són pim-pam. Has de triar o una cosa o l'altra. Vale. Vale? Mira, em preparo ja els ditets, que si no me desconto. Matí o nit? Nit. Fred o calor? Calor. Dolç o salat? Salat. Ciutat o poble? Ciutat o camp? Cine o teatre? Uf, teatre. Maximalisme o minimalisme? Maximalisme. Silenci o música? Música. Innovació o tradició? A parts iguals. Arròs, caldós o sec? Sec. L'Ametlla, Barcelona. La cala. Sabia que me contestaries la cara. Anem a sentar-nos i m'expliques més coses? Vinga, va, som-hi. Això és hora, Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Lali, Bon dia. bon dia. Anem a xerrar un ratet? Abans de tot, per a començar, necessito que me poses una mica en context. Jo sé que tu has estudiat Filosofia i Lletres i després Escultura a la Llotja. Com has acabat fent escenografia? Bueno, és fàcil. Lletres és literatura i escultura és arts visuals. I de molt jove soc aficionada al teatre. Llavors, amb 16 anys ja estem fent teatre amb els amics, fem treballs, i llavors, com totes les companyies independents,
crec, que és el que hi ha en aquell moment, anys 70 i tal, comença com un col·lectiu on tot és comú, on tots som tots fem l'escenografia, tots fem d'actors, tots fem tal, però a poc la gent es posiciona, perquè vas, clar, ets molt jove i vas com trobant el teu... I de seguida soc la que fa les màscares, amb un espectacle que fem de titelles i màscares, de seguida soc la que fa, i no ho sé, per influència, imagino tota la família arquitectes, doncs, potser vaig tirant cap allà i em vaig posicionant i al final... també et diré que quan estudio Llotja el que vull és fer escultura i dedicar-me a l'escultura, però econòmicament és impossible. Has de trobar una galeria, és un moment que ja bastant, als anys 80 ja, quan tinc jo entre 18 i 25, que és quan estic estudiant, comença a haver-hi un reflotar de les galeries, el Born de Barcelona, és un barri que es converteix tal, però és impensable poder viure de l'escultura. Llavors, entre el moviment d'acció que estem fent, en aquell moment apareixen ja personatges amb els que acompanyes, la meva vida personal es confon, crec que en aquell moment amb tot el món de l'artista jo era així, es confon amb la teva vida professional, perquè estàs amb els teus amics fent accions teatrals, fent accions al carrer, fent exposicions col·lectives, i llavors em vaig posicionant en aquest backstage, no? El que està darrere, el que veu més la part tècnica i la part visual de l'espectacle, i mai he estat en la part de dalt de l'escenari. Ara que dius això de backstage, claro, l'escenografia és algo que passa més, no passa a primer pla, passa a detrás. Esta cosa de no ser tan visible, de que este treball no sigui l'últim que es presenta, no? Potser el que connecta més la gent quan veu alguna cosa. Com ho portes, això? Jo ho porto superbé. Bé, a tu estàs còmode en aquesta posició. Sí, o sigui, mai he sigut l'artista, diguem, amb ego, que vol estar firmant els projectes, sortint a la foto, i clar, som escenògrafs com tants altres, il·luminadors, a vegades directors de fotografia, a vegades... Som molts dels que estem fora de l'escena. També som els que no ens visualitzem en les entrevistes i és molt més còmode, perquè no estàs obligat a dir cada moment el que penses, a dir cada moment el que vols fer, el que no vols fer, a explicar-te, a justificar-te. Estàs en una posició supercòmoda, en el sentit més de la teoria i l'estètica. I en quant al reconeixement, sents que a vegades ho has trobat a faltar, potser, de dir, hosti, potser esta obra no hagués funcionat igual si jo no hagués tingut esta aportació, per suposat. Això segur, jo em considero artífex de molts èxits. O sigui, que va ser un quart de clau que vaig donar jo en algun moment, i allò, o sigui, des del disseny d'un restaurant on jo actuo amb unes làmperes espectaculars, no sé què, i de sobte aquell restaurant, tot i que guanya una estrella Michelin, la foto del restaurant sempre és aquell objecte, i sempre és el que li dona el plus. El que surt sempre com a dissenyador és l'arquitecte, que és el que decideix on van els lavabos i se'n passa tota la normativa amb l'Ajuntament. Però al final el disseny són aquells detalls que la gent veu quan entra i que s'enamora d'aquell espai. I et dic aquest exemple perquè inclús ha sortit a llibres i alguna vegada he intentat dir per què no poseu com a mínim el nom? Perquè esteu dient que el dissenyador és l'arquitecte, i el dissenyador no va fer l'interiorisme, el vaig fer jo. I t'has de discutir amb l'autor del llibre que ja està publicat i dius... Llavors, en alguns casos, com que nosaltres estem en els crèdits de les exposicions i dels espectacles i de les pel·lícules, és injust que no has sortit en el crèdit amb el que estaves fent, que no has sortit en el crèdit per un descuido del grafista i coses així. Això ha passat molt. Però, per l'altre costat, ara mateix, que soc més gran i per temes econòmics he hagut de fer pel·lícules molt merdoses, o no merdoses, que no hi comparteixes en absolut, sinó és un guió que dius, bueno, va, doncs fem-la, i que no té cap interès l'escenografia com una cosa plana, molt costumista, molt tal. Hi ha un moment del contracte que et posa com vols sortir en els crèdits, perquè molta gent té un nom artístic, i jo sempre faig la pregunta, puc no sortir en els crèdits? Arribem en aquest punt, no? Aquest punt, ara estic en aquest punt. Mira, quasi que
si ho puc evitar. En algunes, Si no és una si puc cosa triar, feta si amb puc amor i en la triar. que hi crec, perquè són coses fetes amb molta professionalitat, però són pel·lícules que no... Potser no ressonen. Exacte. Explica'm una mica com has arribat aquí, al Delta de l'Ebre, què ha passat, com has fet cap. Vale. Bueno, hi ha molts motius. Per quin comencem? Pel romàntic o pel real? Romàntic, sempre primer. El romàntic és, tinc uns tios que els agrada molt navegar, ell és pintor, la meva tia tradueix, poden treballar, diguem, en els anys 70 sense estar fixes en un lloc, el que ara es diria online i aquestes coses, i venen navegant, paren aquí al Port de l'Estany de la Cala. El Port de l'Estany és un portet que en aquell moment té un pantalant i hi ha 3 velers. I llavors els agrada i s'hi van quedant. Jo tinc 10 anys i vinc aquí amb la meva cosina i ens passem 10 dies d'estiu dins de l'aigua, saltant, tirant-nos de cap, fent la voltareta dins de l'aigua. Llavors, per mi tot això es va convertir en un paradís, no? Són els dies d'aquests de felicitat absoluta a la infància, pescar peixos, viure al mar, viure en un barco... I ells amb el temps es queden a viure al barco, porten els nens al col·le, s'enamoren d'aquest lloc, en una escola encara franquista, és el moment de les nuclears no gràcies, els 73, 74, 75, i es fan la casa i es queden a viure aquí. Durant 1 any i mig viuen en el barco, però llavors van arribant els seus amics navegants, que un és el Julio Villar, l'altre és el Bermejo, l'altre és... I van quedant-se, el Julio Villar acaba de donar la volta al món, acaba d'escriure aquest llibre, que és un llibre de culte per la generació nostra, que és l'E Petrel, acaba de donar la volta al món amb un veler de 6 metres, en solitari, i ha estat 4 anys, no? El que ha tardat l'home en anar a la Lluna. Llavors ell es queda a viure aquí, es compra també una petita maseta just on comença Tivissa, però al costat de la Cala, i ells creen una comunitat que en aquell moment, amb els ulls dels 12, 13, 14 anys i l'adolescència, és idíl·lica, no? És quasi una comuna de... Ell és basc, la seva dona és d'aquí, de Barcelona, van arribant més bascos, la Guàrdia Civil els vigila perquè són bascos i granyuts, i és un moment que ETA també està sent bastant protagonista. Bueno, per mi aquí hi ha un paradís que és una barreja de paisatge, m'enamoro moltíssim del paisatge, del tal. La meva mare és de Girona, tota la meva infància passa a la Costa Brava, que és on té la casa ella i on passem els estius, però arriba un moment que ara ve el menys romàntic, a Barcelona no es pot viure. O sigui, hi ha la inflació, és la tercera vegada l'any 90, l'any 2000 i pico, que ens fan fora d'un estudi, era una nau industrial preciosa al mig del Raval, davant de l'església de Sant Pau del Camp, de l'ermita romànica. En aquell moment Guerin està filmant en construcció, es filma des del nostre estudi i dins del nostre estudi. És una antiga fàbrica tèxtil que segueix la història de la Barcelona del Raval, que és el Fora Muralles, no? És un moment industrial, hi ha una fàbrica, totes són fàbriques, hi ha els germans Salvador, hi ha tots els moltíssims artistes que el que fem és gentrificar, anem a viure allà quan allò és molt barat i quan ja és car hem de marxar perquè ens fan fora. Llavors, després la República va ser un Ateneu, té un petit escenari, té el forat per tirar el cinema, té un petit bar, o sigui, és un espai de 400 metres quadrats que compartim 4 artistes, que durant el franquisme a Barcelona hi ha molt boxeig, molta afició al boxeig, i es converteix en un gimnàs de boxejadors. Llavors, quan nosaltres l'agafem als anys 90... Tot l'underground junt. Exacte, en el vestuari, nosaltres el deixem com a vestuari, en els noms de tots els boxejadors que després reconeixem són boxejadors del moment, el Mokhtar, el pam, no? I deixem els noms allà. I estem allà molts anys fins que l'Ajuntament, amb unes artimanyes molt poc legals, perquè hi ha un hereu, bueno, és igual, compren l'edifici o diuen que és seu, quan mor la dona que ens el té llogat, ens fan fora, però ja ens han fet fora d'una altra zona que era per el barri de Magòria, per plaça Espanya, anteriorment, d'una altra... I és un moment de la inflació aquesta tan bèstia, el 2004, que a Barcelona no pots llogar ni una plaça de pàrquing per fer servir d'estudi perquè és impossible i la gent es posa a comprar i tot això, i jo no tinc cap possibilitat, sempre visc al dia, butxaca zero, no tinc cap possibilitat de comprar res, i al final sí que em donen una hipoteca per comprar un camp d'oliveres,
amb una mínima barraca. Llavors, la manera de portar els meus trastos i sentar-me, i decideixo que és aquí, no? És un paisatge infantil, de la infància i màgic per mi. Quan tu crees, porta'm dintre del teu cap. A tu te fan un encàrrec, te diuen, Lali, ara has de començar a muntar esta escenografia. Per on comences? Quin fil estires primer? Bueno, quan estàs al servei o sigui, l'escenografia està al servei d'una obra, no? Llavors, també és una de les coses que em va tirar més, no? És un treball col·lectiu. L'escenografia, o sigui, les arts escèniques són un treball col·lectiu on hi ha una partitura escènica, hi ha un guió, hi ha una música, a vegades hi ha una jerarquia, no? Hi ha un guió i un director que marquen moltíssim què volen, d'on parteixen i on t'has de sumar tu, però partint d'aquesta idea, aquest arbre, no és tot lliure. I en canvi, a vegades, o com es treballava al principi, que és amb companyies més independents, era una aportació que estava més equilibrada amb tots els... O sigui, hi havia músics, hi havia artistes visuals o escenògrafs, hi havia dramaturgs, hi havia actors, hi havia ballarins, hi havia... tècnics de llum, tècnics de so, dissenyadors de llum. He treballat de totes les maneres, en tots els formats, diguem. Si et venen amb un guió, el primer és llegir el guió. I el segon és que el director et diu, mira, és que volem fer un ballo en màscara, com em van dir, que en comptes d'estar... El ballo en màscara, l'òpera, i en comptes d'estar en un palau venecià, estarem al Congrés de Diputats dels anys 80. I tots seran tasses de vàter. Llavors dius, el Calixto ja dius, vale. O sigui, el tio ho té molt clar. Bueno, no ho té molt clar, això, no, perdó. Del context aquesta escenografia no la té clara. Té clara, perdó, d'on parteix. Llavors a mi em ve l'Alfons Flores, no, és que fem un ballo en màscara que jo he proposat que sigui el Congrés de Diputats amb... Però ja hi ha una actualització, hi ha una posada... O no, o fem una cosa clàssica i tu t'has d'adaptar, o sigui, Però, i més enllà, claro, entenc, no? Com context, treballar en col·lectiu, sempre en inputs molt diferents de les persones que van guiant una miqueta el projecte. Què creus que aportes tu dintre de la mirada de tota aquesta gent? Creus que hi ha algo en comú en tot el que fas? No, la meva visió, la meva essència, el que jo aporto sempre ve carregat de... Jo crec que sí, que al final hi ha una petjada, no?, que vas deixant. Moltes vegades, o sigui, com tots els artistes, tu no des del principi formes un llenguatge i d'aquell llenguatge vas escrivint. El teu llenguatge el formes al llarg dels anys. I vaja, l'èxit d'un artista és haver creat un llenguatge quan arriba al final, quasi, no? Sí que penso que vas donant coherència perquè tu ets tu i tens una visió del món i de l'art. I a poc les coses es van alineant. O sigui, te'n vas donant compte que també tens tics, que a vegades no són el millor, però també tens qüestions formals que les portes allà on tu vols. L'escenografia, sempre estàs al servei de... Però quan estàs en una obra de teatre i et planteges un escenari negre, o sigui, parteixes d'una caixa negra, que tu, amb la llum, amb l'objecte, amb la posició del públic, amb les situacions, parteixes de zero. I llavors aquí sí que jo crec que he anat creant molta... O sigui, puc veure com es repeteixen certes coses al llarg de... Quina evolució li veus? Ara que pots fer una mica com mirar atràs i dir... Hosti, potser al principi estava molt interessada o me veia fent més aquestes coses i ara això ho he soltat bastant i estic més ocupada fent això. Bueno, estem ocupats fent cinema comercial, per exemple, per sobreviure. Aquesta és una, no? I allà decideixes molt poc. Allà et ve tot molt donat. I a més, el més trist és que ja no ho dona un director, ho dona un productor que et diu no, això no perquè no ven, i això tampoc, i aquí no, que no es mati, i aquí que sigui una dona i que ensenyi la teta, i aquí que... O sigui, et veus en unes situacions molt tristes. Si pogués escollir, tornaria a les companyies independents, les coses fetes entre amics, per finalitats ideològiques, estètiques, o sigui, jo crec que no es poden separar, l'estètica, la ideologia i els sentiments i les emocions i
cada vegada m'interessa menys el que s'està fent, per exemple, a Catalunya, que és agafem un format o un gènere, que és el musical, que és el no sé què, que és com que és teatre nacional hem de fer coses catalanetes, i llavors li agafen a un director, li encarreguen una obra, aquest director està obligat a agafar aquell il·luminador, aquell escenògraf, o una mica apretadet perquè no agafis aquell altre, no sé què. Hi ha una gent que estem fora d'aquest, estem fora d'aquest sistema. Més complementari, no? Sí, llavors, jo si pogués escollir tornaria a les companyies independents, perquè han desaparegut, perquè no hi ha ajudes a la cultura i és impossible mantenir avui en dia, inclús totes les de la meva generació, que som, jo diria, una dècada per sota del que van ser els joglars o comedians o tricicles, tots aquests, nosaltres estem una dècada per sota que vam ser companyies independents i vam ser associacions culturals, no sé què, jo he treballat molt amb dansa, s'han anat fonent, o sigui, no s'han vist capaços d'aguantar econòmicament les estructures mínimes d'una companyia, que no és res. Claro, perquè t'anava a dir, treballar en escenografia, moltes persones que som freelancers, no?, que treballem pel nostre compte, és algo, moltes vegades és un luxe treballar en un escenògraf, en algú que, no?, que pugui, en un equip, ja no et dic en un escenògraf, sinó en un equip, poder treballar dintre d'este col·lectiu del que parles és algo que quan no hi ha diners i no hi ha recursos també escasseja. Mos trauen una mica la base també del que és la nostra professió, com la nostra trajectòria artística al final. Totalment, totalment. Aquí hi ha 2 o 3 coses. Que com a escenògrafa hi ha un moment en què entra el vídeo, pam. No? Començo la carrera que se'm demanen moltes coses corpòries. Jo treballo una escenografia per una companyia de dansa que es diu Sota de Bastos i em demanen treballar sobre Chagall. La història es diu Yayo Rojo, parla dels avis que van estar a la guerra, de la postguerra, de lo que va suposar el conflicte de la guerra i tal, però volen que es basi en una estètica chagalliana. Llavors, jo pinto grans talons com si fossin grans quadros de Chagall, una cosa que avui, si me l'encarreguessin avui, no a mi, sinó a qualsevol escenògraf, seria vídeo, serien pantalles de vídeo, no? I bueno, el vídeo, dono uns cursos a la Universitat de Cuenca, a la Facultat de Belles Arts de Cuenca, un és l'objecte escènic, que és molt abans, parlant de la significació i el rol que agafa un objecte quan el posa sobre l'escena, però hi ha un altre que és l'entrada del vídeo a les arts escèniques, no? Imagina't anar amb un camió, a vegades portàvem fins els trilites per penjar els focus, però tota una escenografia, un taló que vol dir que va embarillat, que va amb cadenes, que va amb barres, que va no sé com, hi havia una casa, que la casa es desmuntava, o sigui, era tal que es portava, clar, has de pensar en la mecanització de plegar-ho, portar-ho de bolos, vas amb furgonetes i amb camions, la furanava amb 2 trailers, per exemple, i de sobte pots anar amb un pendrive de bolos. Pots anar amb un pendrive i crear un món chagallià de l'hòstia amb un pendrive, a la butxaca amb un avionet. Llavors, hi ha un canvi amb l'entrada del vídeo, hi ha el Wim van de Keibus, hi ha gent que fa espectacles amb vídeo preciosos, que interactuen. La cubana fa un espectacle preciós on entra i surt de Segada d'Amor, on hi ha una pantalla que està feta de tires i entren i surten els actors de la pantalla, amb una cosa sincronitzada que els actors no es podien posar malalts ni un dia. Si agafaven una grip ningú el podia substituir, perquè no hi havia el text, hi havia la sincronia amb la pantalla i tal. Es fan espectacles meravellosos, però hi ha un canvi i amb això és part de l'evolució digital, o sigui, en tots els terrenys. Jo ja no dissenyo amb llapis, dissenyo amb un ordinador, bueno, és un canvi tal. I per altra banda, o sigui, això suposa un canvi, que els freelancers ens hem d'espavilar perquè l'escenògraf ja està molt menys buscat, ara està buscat un videomaker. T'anava a preguntar com reivindiques la teua faena quan tot això va evolucionant cap a una direcció que també vos heu d'adaptar. Clar, anava aquí. Per un costat hi ha la digitalització que a nosaltres ens afecta així i després molt més, evidentment, perquè amb les llums també hi ha un canvi, etcètera. I després, tu em deies, els freelancers ens hem de buscar la vida i tal, una mica també, llavors començo a trobar a faltar a tu et truquen per fer un treball, a tu et truquen, estàs al servei d'aquestes grans infraestructures, que és el Teatre Nacional, el no sé què, no sé quantos,
i cada vegada ets menys, diguem, amo de les teves produccions. Les teves produccions busques diners, jo he anat a Cuba amb un espectacle fet per dones aquí perquè era una bienal d'art. O sigui, és que la Ramon Llull no ens va pagar ni el viatge perquè resulta que llavors la Ramon Llull s'havia separat de Mallorca i la directora era mallorquina i les dues, l'actriu i jo érem de Barcelona. Unes misèries que veig que això Cuba no poden pagar ni el menjar, no? I llavors, si la Ramon Llull no t'ajuda ni amb el viatge, traient diners de la butxaca, ens van pagar el viatge, ens van pagar tots nosaltres, no hi va haver ni un duro per poder anar a Cuba a fer una obra que havia guanyat una bienal, que havia no sé què. I et veus això, si vols fer les teves coses necessites ser un hijo de papà, o sigui, tenir uns calés a darrere, perquè no hi ha ajudes realment, i és molt complicat. La Ramon Llull vaig intentar demanar-ne una altra. Estava pensat per unes estructures i tu ja no hi entres. Explica'm una mica com te condiciona esta professió teua d'escenografia a la cosa més quotidiana que hi ha, que és a casa teua, als teus espais. Com se projecta això? Bueno, a veure, he passat, jo diria que una dècada de la meva vida viatjant, quan encara treballàvem en formats molt més corporis, i sobretot a Itàlia, he estat una dècada entre Itàlia i Madrid, sobretot Itàlia, amb diferents companyies treballant. I arriba un moment, clar, el pas de la digitalització, bueno, la veritat és que em considero una persona superprivilegiada, perquè sempre he fet el que m'ha donat la gana, més o menys, o sigui, passes pel tubo com tothom, amb aspectes econòmics i tal, però he viscut en els llocs més macos del món, portada per aquesta feina, no? Hi ha un moment de la digitalització que sí que hi ha un canvi que és progressiu, que no és d'un dia per l'altre, però hi ha un canvi brusc i em puc permetre, per exemple, treballar més aquí, perquè els primers anys d'aquí era molt graciós, jo vinc aquí i estava també fent la casa, arreglant-me la manera de viure, una placa, una bombeta, o sigui... I llavors jo treballava, perquè ja tenia un ordinador, diguem, amb bateria, però havia d'anar corrents al poble, al wifi, enxufar-me i enviar tots els planos per tornar aquí. Realment que puc treballar des d'aquí perquè tinc wifi, perquè treballo moltíssim dissenyant i amb l'ordinador o amb llapis i escanejant, però des d'aquí, i puc anar menys a Barcelona, i puc evitar estar tan pendent d'anar a Barcelona. Els espais, jo passo d'un espai de 400 metres quadrats on has acumulat part de les teves escenografies a viure aquí en un espai reduïdíssim, perquè estic al camp i és un espai reduïdíssim. Què passa? Que no sóc fetitxista, però vas tenint... O sigui, el meu món és l'objecte, i és l'espai, no? I és el disseny dels espais. Llavors, aquest espai model que és un caos absolut, però allà hi ha una màscara del Francis Bacon, és d'una performance del Mercat de les Flors amb una companyia italiana. És una màscara, jo només conservo la màscara de tota aquella performance, de tot aquell moment, no? És que, bueno, això és l'exposició que estem preparant amb el Marcel·lí, allò és l'exposició de Picasso, del Rogelio López Cuenca. I després hi ha un canvi significatiu amb les llibertats, és que intento, com que en cinema estic molt al servei de les productores i de lo comercial, intento mantenir com una mica per omplir-me, treballo amb molts artistes visuals, els que he acompanyat i els que recorren a mi com a escenògrafos. Jo tinc una part que és més tècnica perquè són artistes que volen, no? A mi em truca l'Eulàlia Valldosera, que és una persona que vola, i diu, vull posar un plàstic amb un... I tot i que controla moltíssim tècnicament, que s'infli, ompli tot el palau de la música, passi per sobre de l'orquestra, llavors... Jo faig tècnicament possible allò. Em truca el Miralda, mira, el Poblenou està ple de formigoneres, ens demanen a Barcelona Llum que fem un espectacle i jo he vist que la formigonera és l'estómac del Poblenou, no? I llavors jo cobreixo de làtex una formigonera que ens deixen els soriguers i la pinto amb un gran estómac i ens passegem per tot el Poblenou amb una performance, amb música, amb llums, perquè és el Barcelona Llum. Amb el Marcel·lí Antúnez, que hem treballat junts amb col·lectius des dels anys 80, que era el col·lectiu Gegant, que fem grafitis en superformat, que són murals, amb pirotècnia i pintura. Generem tècniques, l'splashing, que consisteix en agafar garrafes d'aigua, omplir-les de pintura, fotre un petardo i tirar-les perquè explotin a la paret i fondegin, i baixar pintant els...
Llavors amb el Marcel·lí ara mateix igual, no? Ell té tota la seva obra, la Natura Centro Més, que és una obra que ha anat generant amb col·lectius durant molts anys i hi ha la possibilitat de muntar-ho a la Sala Oval. Em ve buscar perquè hi ha un espai que s'ha de dissenyar, s'ha de distribuir, s'ha de dissenyar una exposició i a Sala Oval se'ns menja. La pregunta ara és què et queda per a fer? Què t'apeteix fer que no hagués fet encara? Bueno... Allí s'ha quedat un cuquet, algo. Sí, no et pensis que gaires coses... Fer-ho més tranquil·litat, jo temps, sempre demanaria temps, no? Venint aquí també tens una natura que t'envolta, ara tinc 3 projectes molt meus, el dels nius, el de la barraca, ara estic arreglant aquesta barraca de pedra, estem amb la universitat que tenen un màster d'arquitectura tradicional i estan venint ells amb tots els seus alumnes a restaurar-la, a estudiar-la. Vull dir que són projectes que ja em mouen, són més meus, però el que vull és temps, doneu-me temps, perquè se m'acaba i tinc masses coses per fer encara. Temps, vull temps, aquest és el meu desig. Que bonic. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Anem a fer les últimes preguntes. Ràpides, estes. Primer vull que m'ensenyes un objecte que t'acompanya a totes les mudances. Lo tens pensat? Sí. Sí, Sí. O sigui, jo vaig créixer amb un pare pintor i llavors a casa meva d'infància tot eren quadros d'ell, però quan vaig marxar vaig dir, fa res que m'emporti aquest quadre i em vaig emportar un quadre del meu pare. Llavors, aquest quadre m'ha seguit de les mudances, però ja era part de la primera infància. Te'l voleu veure? Jo vull veure'l. A veure... És el Port de Baracaldo, l'any, aquí diu, amb números romans, any 1950. Sembla la tela, és com un... D'esquerres. La lletra del meu pare, que era perfecta, amb les lletres que eren perfectes, Gonzalo Canosa, i el meu pare rellepava molt els quadros, era d'aquests que feia sempre paisatge o retrat, però sí, els acabava massa. I aquest quadre m'agradava perquè era un quadre, segons ell, inacabat. I estava apoyat a terra, no estava mai penjat, sempre estava apoyat a terra, però era per mi un dels quadres més macos. Fantàstic. Definiste en 3 paraules, Lali. Avui, aquí. La meva mare es va passar tota la vida dient-me que era molt tossuda. O sigui que estic segura que és molt tossuda. Te connecta. Sí. Bueno, perquè no només ella. Soc generosa. Soc molt generosa. O sigui, el que us deia una mica, tant amb els crèdits com el tal, mai he volgut estar ni a primera fila, ni... I jo crec que en el món tens la família que t'ha tocat i després tens moltes altres famílies, no? I crec que tinc una família immensa, que això ho diu tot, no? Una família immensa d'amics i de germans, vaja, tinc 9 germans a la vida real, biològics. Tinc 9 germans biològics, però considero que tinc 100 germans més, no? I la tercera paraula? M'has dit tossuda, generosa... I... Soc Virgo, soc bastant perfeccionista i meticulosa. M'ha agradat molt, o sigui, visc en el caos, perquè, com veieu, això és un abarrotament d'objectes, de falta d'allò, d'espais que respirin, però, hòstia, treballant i tal, soc molt meticulosa, molt perfeccionista. Si vaig al teu calaixet de la tauleta de nit, allí què em trobaré? Hòstia, si haguessis dit la tauleta de nit és més poètic, no? Perquè hi ha molts llibres, tots començats, hi ha una ampolla d'aigua i un despertador, em costa moltíssim llevar-me, moltíssim, sempre m'ha costat moltíssim, però al calaixet segurament hi ha unes ulleres de farmàcia per quan em deixo aquestes, alguna cosa que no es pot dir, i no sé, algun ninot amagat. Què fas quan ningú te veu?
Hòstia, aquestes són preguntes que feu sempre, no? I no les tenia No les he preparades. preparat, Golin! Quan ningú em veu. Quan ningú em veu és quan estic aquí, perquè no és que no em vegi ningú amic, és que no hi ha veïns, vull dir, estic en el no-res. Pues, tallar pins, podar, cantar, poso la música a tope i canto moltíssim. En una altra vida m'hagués agradat ser cantant, potser, no ho sé. Encara hi ha temps, ballar, encara hi ha cantar i ballar. temps. I malauradament treballar. Quan ningú em veu em volco amb les meves coses. Un pla ideal de cap de setmana. No fer res. Descansar. Això és molt recorrit, lo de no fer res. A veure, clar, un pla ideal és amb la parella, no? Un pla ideal és estar amb la parella i dedicar-la a estar amb la parella, no? A no fer res o a fer alguna cosa amb la parella, no? Caminar, muntanya i mar, sobretot. Soc una superenamorada del mar. Estic sempre dins l'aigua. Si li haguessis de dir alguna cosa a la Lali de 10 anys, a la que venien els seus tiets aquí al Delta i es banyava tot l'estiu, què li diries a aquesta xiqueta? Jo quan tenia 10 anys volia ser terrorista. Sí, jo hagués sigut terrorista, si hagués sigut una terrorista perfecta. No m'ho esperava! Sí. I llavors, clar, després la vida, i mira que hem viscut moments molt convulsos en aquesta vida, bueno, quan jo tenia 10 anys encara hi era el Franco, I llavors veies tots els teus germans a les nits de matinades, sonava el telèfon, estaven a comissaria, detinguts, ells estaven a la universitat, més involucrats, tu ets molt petit, però, clar, als 13 anys estàvem als xirinacs allà a la vaga de fam de la Modelo perquè alliberessin els presos polítics amb 13 anys. I dius, bueno, els 10 anys no són els 10 anys d'ara. Llavors, bueno, després el temps et fa dòcil, et fa més tou. Igual diria, bueno, estem, no sé si seguiu les notícies aquests dies, està havent-hi un atac terrible a països i saltant-se tots els drets internacionals, hi ha un genocidi, no sé si li diria que fos terrorista. No ho sé, o no siguis terrorista, potser li diria. Dis-me un lloc preferit de les Terres de l'Ebre. Platja. Les platges de la Cala, però és que si ho dic vindrà la gent. No diguéssim quina. Exacte. Les platges de la Cala. Lali, hasta aquí. Moltes gràcies. A vosaltres. On està la càmera que mos despedirem? Aquí, estimades, hasta aquí una nova toma d'este podcast nostre, Varietés a les cantonades. Avui tinc una pregunta que llançar-vos. Com vos moveu dintre de la vostra professió i com combineu la necessitat i la passió? De vegades, esta línia tan fina que les persones sensibles hem d'escudrinyar. Bueno, vos llegim, vos escoltem i també vos estimem molt i vos esperem a una següent edició de Varietés a les cantonades. Gràcies, Nana. Gràcies. No plores, que sempre plorem!